Aquestes són les noves boies que Ports i Bé ha instal·lat als camps de fondeig regulats. Per primera vegada estan numerades i incorporen un codi QR. Tots els canvis s'han planificat amb la intenció de simplificar tràmits. Tot és més senzill. Les boies hem decidit personalitzar-les perquè antes llegaven al campo de boies i tenien que ser guiados per una persona que tenim allí. Esta persona seguirà estant, però ells van a reservar una boia determinada. Aquesta temporada hi haurà 8 camps de fondeig operatius a l'arxipèlag, amb 256 places, les mateixes que els darrers anys. Es preveia que enguany entrassin en funcionament uns altres 5 amb 171 nous punts de fondeig. Amb tot, complicacions en la tramitació ho han impedit i Ports i Bé confia que l'any que ve ja estiguin a punt. A banda, el Ministeri de Transició Ecològica està redactant els projectes de 10 camps de boies més, 7 a Eivissa i 3 a Mallorca. En un principi, la previsió era que entrassin en funcionament el 2025, però el govern no confia que arribin a temps. Los 5 nos está costando y los 10 están en una fase anterior a estos 5. Entonces, bueno, tardaran un poco más. No creo que estos 10 lleguen para el 25. Una vegada operatius aquests 23 camps de boies, s'haurà donat compliment al que estipula el decret de Posidònia. El govern no tanca la porta, però, a nous punts de fondeig regulat. Cuantas más mejor, entiendo que los navegantes, cuantas más zonas podamos disfrutar de zonas protegidas sin hacer daño al medio ambiente y poder hacer esta combinación de uso con protección, mejor para todos. Dels 8 camps de boies, el més sol·licitat és el de Ses Palmador, a Formentera. Es preveu que en poques hores s'esgotin les places disponibles per a tot l'estiu.